Membres de la plataforma antiespecista del Camp s'han concentrat aquest dissabte davant les dues parades de venda d'animals vius del mercat de Marchants de Reus per denunciar aquesta pràctica i, a la vegada, el retard de l'entrada en vigor de l'ordenança que ho ha de prohibir. Asseguren que l'ordenança es va aprovar el passat mes d'octubre, però que de moment continua sense aplicar-se i que, segons fonts de l'Ajuntament, no entrarà en vigor fins al mes d'abril. Si es tractés d'una altra cosa, l'ordenança hagués entrat insofacto en vigor. Llavors, bueno, no volem tolerar ja més temps aquests animals aquí en venda perquè es transporten en condicions que no són legals, no porten les condicions de transport d'animals vius i és que no són maneres de tindre'ls aquí ni exposats, ni tancats en gàbies, ni al sol, al fred, al tot, no són maneres. El regidor de Medi Ambient, Dani Rubio, atribueix els retards en l'aplicació de l'ordenança al procés legal que ha de seguir la normativa. Assegura que ara està en període d'al·legacions i que l'aprovació definitiva podria arribar a l'abril. Serà llavors quan les dues parades que actualment venen animals vius s'hauran d'adaptar a la nova ordenança. Pel que fa al responsable de la parada ambulant que té l'empresa Unifauna, regentada per Joan Roig des de fa més de 50 anys, afirmen que coneixen la situació i que són conscients que hauran de deixar de vendre animals vius al mercat, però que a dia d'avui tenen tots els permisos en regla i que, per tant, no se'ls pot recriminar res.